veieu l'Urià? Ens ha quedat superbé. Us agrada o no? Sí, no? Escolto la Gay, i això què és? Ah, bueno, això és la màquina de fum dels pastorets, total, com que aquest any no els fem, he decidit portar la màquina a casa. I per què? Si es pot saber, clar. Ah, no, havia pensat donar un toc de boira al pessebre. Ho voleu veure, nens? Sí. Sí? Mireu. Uita. Ui. Què? Tras. Us agrada o no? Us sembla si la posem a màxima potència? Sí? Aparteu-vos. Vine, Maiol. De veritat, que com l'any que ve no puguem fer pastorets, en aquesta casa no ho aguantarem.